La Pertusa, que perteneix al poble de Corçà, i a baix el llac, buit quasi, pobre. A baix podeu veure el pantà de Canelles. Quan hi vam anar-hi estava força buit. Per arribar-hi cal agafar una pista que surt del poble de Corçà i un cop a l'esplanada on es deixen els cotxes cal seguir un corriol que passa per la dreta de la cresta. La part inferior correspon al segle XI i la superior amb els carreus més regulars al segle XII.